Us informarem i us explicarem com ho fem en el cicle formatiu de grau superior d'Animació Sociocultural i Turística, que pertany a la família de serveis socioculturals i a la comunitat. Té una durada de 2.000 hores, 1.650 en el centre educatiu i 350 en centres de treball. Per tant, 2 cursos. Et capacitarà per programar, organitzar, implementar i avaluar intervencions d'animació sociocultural i turística, promovent la participació activa de les persones i dels grups destinataris, i podràs exercir en un futur d'animador d'hotels, com a cap de departament d'animació turística, coordinador i director d'activitats de lleure infantil i juvenil, de campaments, albergs o cases de colònies, entre d'altres, o també com a tècnic i coordinador comunitari de serveis culturals o d'informació juvenil. La formació en centres de treball serà l'inici del teu historial professional i tens la possibilitat de realitzar la FP Dual, la modalitat de formació que es realitza en alternança entre el centre educatiu i una determinada empresa. Treballem mitjançant xerrades d'experts, visites a equipaments, treball cooperatiu, tallers i aprenentatge virtual. I t'assignarem un mentor que t'acompanyarà i orientarà cap a l'èxit acadèmic i professional. Com a propostes i d'altres projectes que tindràs a l'abast, Erasmus+, el curs de monitors, Àctic i 9FP. T'esperem!